Cap govern ha fet més per la família que el govern presidit per José Luis Rodríguez Zapatero. Mentre uns es manifesten pel carrer, a Madrid, grans manifestacions, els altres prenem decisions. I prenem decisions perquè estem al costat dels ciutadans, coneixem quins són els seus problemes, coneixem quines són les seves necessitats i per tant podem actuar. Això és el que hem fet al llarg d'aquesta legislatura. Hem aprovat la llei d'igualtat, hem aprovat mesures concretes per tal de facilitar que els ciutadans puguin conciliar la vida familiar i laboral, i avui mateix hem conegut unes dades que són molt significatives en relació a aquesta voluntat del govern. La llei d'igualtat va permetre els permisos de paternitat i ara sabem que en tota la circumscripció de Tarragona, en totes les nostres comarques, durant el 2007, 3.978 persones, 3.978 pares es van acollir al permís de paternitat. 15 dies de permís de paternitat que són compatibles amb els permisos de la baixa de natalitat que té la mare. I a més, en aquesta mateixa línia, per conciliar la vida familiar i laboral, hi ha una altra mesura del govern, que són l'ajuda de 2.500 euros de foment a la natalitat, que ha beneficiat ja, a hores d'ara, a 3.456 famílies en el conjunt de Tarragona. Això implica una ajuda directa de 8.640.000 euros que va en aquesta direcció de mesures concretes per millorar el dia a dia de la gent que hem fet els socialistes, a diferència d'altres que només fan que crispar l'ambient.